Creiem que el pla de barris no només és una eina poderosa per fer front al principal repte de la ciutat, que és la desigualtat, sinó que també és una enorme oportunitat per assajar una nova manera de treballar, no? On tothom pugui ser partícip i on tothom pugui ser coprotagonista i aportar el millor de si mateix. Però no només estem parlant de fer equipaments o d'augmentar ajudes puntuals per necessitats concretes, sinó que estem parlant d'acompanyar el barri en la seva reactivació.